Hola a totes i tots. Este és un altre tutorial per a la UPG, la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. En este vídeo estudiarem les consonants palatals africades i fricatives sordes, la X africada, la IG, la TX i la X fricativa. Comencem per la X africada. Perquè ho sapieu, sonarà com xocolate, d'acord? És aquest tipus de X. L'escriurem a principi de paraula, com per exemple xocolate, xelva, xest i xalet. També pot aparèixer entre consonant i vocal, com per exemple porxada, panxa, horxata, i també a final de paraula després de consonant, com per exemple barx i elx. A continuació estudiem la IG. La IG hem de saber que sols va al final de paraula, com per exemple beniarbeig, safareig, passeig i sorteig. Si es fixeu, sona com l'anterior, d'acord? És el mateix so. Hem de saber que la IG alterna amb derivats que contenen G, TG, J o TJ. Per exemple, tenim la paraula passeig, que tenim una IG al final de paraula. Però, en canvi, si fem el verb passejar, utilitzem ja la J. Tenim sorteig amb IG i després tenim sortejar amb J. Tenim assaig amb IG i després tenim assajar amb J. Tenim desig, també acaba IG, i després tenim desitjar amb TJ. Tenim lleig, i després tenim lleja amb TJ, i si volem dir lletgesa haurem de posar TG, perquè si hi ha un canvi de vocal entre la A i la E, d'acord, hem de posar TG. Recordeu, TJ, que ho hem vist en un vídeo anterior, TJ la A, TG la E. D'acord? Fins ahí seria la X africada i la IG. D'acord? Ara després tenim la TX. La TX, que també sona com les anteriors. I aquesta TX pot anar a principi de paraula en topònims i gentilicis, però també en determinats mots, com per exemple xat, xadià, xadocamític, txec. Recordeu que txec amb una TX fa referència al país, però si és txec sense TX és el txeque, d'acord? Després també tenim xapela, xistu i xistera, aquestes tres també amb TX, d'acord? Després la TX també pot anar enmig de paraula, sempre entre vocals, com cotxe, motxilla, petxina, clòtxina, cautxú, pitxer, i per últim, al final de paraula. Al final de paraula, la TX m'apareixerà darrere de vocal quan els derivats també tenen TX. És a dir, per exemple, jo tinc la paraula despatxar, d'acord? I va amb TX. Per tant, com escriuré despatx? Despatx acabarà amb TX perquè despatxar també em porta. D'acord? Empatxar va amb TX, empatx acabarà amb TX. Escabetxar va amb TX, escabeig també anirà amb TX. I si es fixeu, la TX final sempre va darrere de vocal. D'acord? I, per últim, tindríem la X, que anomenem fricativa. Per què? Perquè no és una X com l'anterior. Aquesta X ja sonaria com xàtiva. Si vos heu fixat bé, les tres que he dit abans, quin problema tenen? Que per a un mateix so tenim diverses grafies. Per tant, hem de saber quan posar cada grafia a l'hora d'escriure, ja que si ho escoltem sonarà exactament igual. I ara, a continuació, tenim, tal com vos deia, la X fricativa, que sona com xàtiva. La primera que hem estudiat sonava com xocolate, però aquesta sona com xàtiva. D'acord? I la podem trobar a principi de paraula com xarop, xafogor, xifra, xeringa. També a principi de paraula en topònims i antropònims, com xàtiva,
Xeresa, Xeraco, Xavier. I per últim també, després de la I o de la U, formen o no diftong enmig de paraula o al final, com per exemple tenim uixer, rebaixa, eixida, així si es fixeu, tindríem este so, d'acord, darrere de la I, en uixer, rebaixa i eixida, i enmig de paraula, mentre que si jo agafo les paraules greix i fluix, el so apareix al final de paraula, tal com vos he dit. A més, heu de saber, si hem estudiat que la X sonava com xocolate i ara també hem vist que també pot sonar com xàtiva, hem de saber que la lletra X també pot representar dos sons més, com per exemple la KS, que seria representat fonèticament, i la GZ, per exemple, de KS com taxi o excés, i de la GZ com examen, hexàgon i exhibir. Per tant, si fem un xicotet resum de tots els sons que hem vist, de la X hauríem de dir que la X sona com xocolate, pot sonar com xàtiva, pot sonar com taxi i pot sonar com examen. D'acord? I recordeu que el so de xocolate és el mateix so, però diverses grafies. D'acord? La X, la IG i la TX de xocolate. Bé, m'agradaria també dir algunes paraules que s'escriuen amb una S i no amb una X, començades per esp, com per exemple espectacle, espectador, espectacular, espolsar, esplanada i espremer. Totes aquestes paraules comencen per esp, és a dir, s'escriuen amb una S i no amb una X. I també les començades per est, ja que poden portar a molts dubtes a l'hora d'escriure de si posar una S o una X. Per tant, també les començades per est també s'escriuen amb una S, com per exemple estrany, estranger, estrangeria i estranyer. I fins ací el vídeo de les consonants palatals africades i fricatives sordes per a la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. Vos espere en el pròxim.